la introducció dels gossos ha estat un facilitador. És com si fos un enllaç emocional i un enllaç entre el psicòleg i el pacient. Hi ha pacients que connecten molt fàcilment amb ells, en canvi, ens hi costa molt confiar en persones. Lo que hacemos es incorporar la terapia asistida con animales dentro de la dinámica de hospital de día y con ello valorar si realmente nos ayuda y nos facilita nuestro trabajo o no. Realizamos dos estudios, uno cuantitativo y otro cualitativo, y la verdad que son resultados bastante positivos. Los niños mejoran mucho a nivel de autocontrol, mejoran las habilidades sociales, se observa también una mejoría de asistencia, vemos como el niño está más tranquilo y podemos acceder más fácilmente a ellos y trabajar los objetivos que nos planteamos con ellos. Bueno, creo que es muy satisfactorio, tanto a nivel personal como a nivel de equipo. Nosaltres amb el projecte en què volíem era demostrar d'una manera científica que a l'ús dels gossos dintre la teràpia habitual i el context d'hospital de dia podia millorar no només la percepció dels nois del tractament, sinó també la dels professionals. I és això el que hem aconseguit veure i, a més, el que anàvem veient en el dia a dia, no? Nos facilita nuestro trabajo, o sea que cuando el día que vienen aquí los perros, como que hay un ambiente diferente y esto nos permite acceder más fácil al niño, hay menos agitaciones, es todo mucho más fácil. Venen cada dia, si no és tot tan exigent com l'escola, però que ens hi fa una mica com a casa, no? I es fan exercicis que proposen molt també a l'equip de CETAC a treballar diferents aspectes. Els gossos, com els cavalls, com els animals, són catalitzadors del tractament, és a dir, veiem que el pacient té una predisposició i una motivació pel canvi diferent que si no hi ha gossos.